originalitat. No sé què inhabitat. Bueno, que calli. Cada cap de setmana podem gaudir dels vídeos, les paraules i fotos penjades en el blog. Un blog que sense tenir algú al darrere, de ben segur que no estaria actiu. Gràcies pels records que ens fas viure. Visca el blog dels amics ciclistes a Noia i que perduri durant molts anys. Visca! Visca el blog! Wow.